Molt bona tarda, benvingudes i benvinguts en aquesta cerimònia de graduació de l'Escola Politècnica Superior. Doctores i doctors claustrals, seieu i descobriu-vos. S'obre la sessió. Per favor, també, seguin. Gràcies. En primer lloc, prendrà la paraula l'alumna Caterina Elionor Montaner, graduada en Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica, en nom de tots els seus companys que s'han graduat enguany. Benvolgut rector, director de l'Escola Politècnica Superior, cap d'estudis, professors, estudiants, companys, amics i familiars. En primer lloc, m'agradaria dirigir-me als estudiants. Enhorabona, ja som graduats. Ja fa temps que vàrem entrar per primera vegada, una mica assustats i il·lusionats, a aquella aula de primer, plena del que en aquell moment eren desconeguts i que durant aquests 4 o més anys, i gràcies a moltes experiències compartides, dies interminables d'estudi, dinar al saulari, passar pràcticament a viure junts cada 24 hores del dia, s'han convertit en els nostres amics, o com a mínim, en els nostres companys d'equip en aquest viatge. No ha estat un camí fàcil. Ens hem hagut d'enfrontar dificultats i reptes, a preguntes d'examen inesperades, a moments de frustració, i fins i tot a qüestionar-nos si no hagués estat millor triar un camí més fàcil. Però no ens hem rendit. Hem afrontat els reptes amb valentia, i ens hem aixecat amb més força després de cada dificultat fins a aconseguir arribar fins aquí, fins a ser avui graduats. Aquest camí també ha tingut molts bons moments. D'aquests anys universitaris ens ha portat molts amics, un bon sac de coneixements i, sobretot, la capacitat d'esforç i superació per resoldre els problemes i enfrontar-nos a nous reptes. Aquestes qualitats, precisament, són les que ens seran especialment útils ara que ens enfrontem per primera vegada al món real. Vam entrar a la universitat com en lots i en lotes de 18 anys i en sortim com adults. Vam entrar com en lots que estaven acostumats a que les respostes estiguessin quasi sempre als apunts de l'assignatura. I sortim havent après que Google és el nostre millor amic i els tutorials de YouTube els nostres millors aliats. Comença una nova etapa per a tots nosaltres, que afrontem amb certa incertesa però sobretot amb moltes ganes i molta il·lusió. Ha arribat el moment de tornar al món tots els coneixements adquirits durant aquests anys i de prendre el nostre camí. Probablement, no serà senzill. De fet, segur que ens haurem d'enfrontar nombroses adversitats. Però crec que després d'aquests anys universitaris hem après que l'èxit no es tracta de triomfar la primera, sinó de no deixar mai d'intentar-ho. Tots sabem que un programa mai complirà la primera. Crec que tots aquí tenim la força i la valentia per lluitar pels nostres somnis fins a aconseguir-los, i prou d'això és que avui siguem aquí. Ara que els nostres camins es separen, m'agradaria demanar-vos una sèrie de coses. La primera és que no perdeu mai aquesta curiositat i fascinació pel desconegut, per descobrir com funcionen les coses i entendre el món a través de la ciència, que crec que ens caracteritza a tots els que estem avui aquí. La capacitat per fer-nos preguntes i buscar solucions als problemes del món és el que caracteritza els éssers humans i el que ha fet avançar les societats. El món seria avui molt diferent si ningú no s'hagués demanat mai per què els objectes cauen o si ningú hagués somiat en arribar a la Lluna. Vos demanaria que no tan sols no us deixeu mai de fer preguntes i de voler aprendre coses noves, sinó que contagieu aquest esperit curiós a tots els que us envoltis, que desperteu les seves ganes de voler saber com funcionen les coses i la seva fascinació davant la ciència i la tecnologia. Inspireu les noves generacions a ser matemàtics i matemàtiques, enginyers i sobretot enginyeres, a veure si aconseguim que arribi el dia on no siguem 3, 4, 8 o una minoria de lotes a classe, sinó 38, 40 o fins i tot més lotes que lots. Deia Thorin que la vellesa és la pèrdua de la curiositat. Llavors, mantenguem-nos joves fins al final i no deixem morir mai aquesta curiositat i aquestes ganes d'aprendre que ens acompanyen des que som nins. La segona cosa que vos volia demanar és que no vos doneu mai per vençuts i que sempre lluiteu pels vostres objectius. Crec que com a enginyers o matemàtics tenim un gran potencial per produir un canvi positiu en el món. De fet, crec que és la nostra responsabilitat utilitzar aquesta capacitat de buscar noves solucions als problemes i fascinar-nos davant el coneixement per contribuir a fer de la vida dels altres una vida millor.
Hem d'aspirar no només a ser bons professionals, sinó a deixar una petjada positiva en aquest món i ser un exemple que inspiri a les noves generacions que vendran. M'agradaria dirigir-me als professors. Aquells professors que han sabut despertar la nostra curiositat, ens han motivat a seguir aprenent i han estat sempre disponibles per resoldre els nostres dubtes, gràcies. Sou el que feu que alguns alumnes no perdin la fe en el sistema educatiu per complet. Professors, no oblideu mai que teniu a les vostres mans un dels tresors més grans que hi ha, l'educació dels estudiants que conformaran la societat del futur. I per tant, teniu el poder de modelar com voleu que sigui aquest futur i d'inspirar els estudiants per ser millors professionals i persones. Per últim, però no menys important, m'agradaria dirigir-me a les famílies. Gràcies, perquè sense vosaltres res d'això hauria estat possible. Sou la raó que ha permet que tots nosaltres siguem avui aquí. Heu estat sempre al nostre costat. Ens heu aguantat en èpoques d'exàmens i treballs, i això no és fàcil, perquè aguantar un enginyer malhumorat que es passeja per casa maleint l'AutoCAD, el MATLAB o qualsevol d'aquests programes no és agradable. També ens heu donat ànims i suport cada cop que dubtàvem de nosaltres mateixos i creiem que alguna tasca era impossible d'aconseguir. I us heu alegrat amb nosaltres de cada petit objectiu aconseguit. En definitiva, ens heu acompanyat i educat des que érem petits, fins ara, i crec que les persones que som avui són, com a mínim en part, el resultat del vostre esforç. Gràcies per ser sempre aquí. Aquest petit triomf és també vostre. Companys, companyes, enhorabona i molta sort en aquest camí que ens espera. Moltes gràcies. Senyor rector magnífic, companys de l'Escola Politècnica Superior, familiars, amics i sobretot els protagonistes d'aquesta festa, els que durant anys i fins fa molt poc éreu estudiants de l'Escola Politècnica Superior, éreu estudiants d'aquesta universitat i ara ja sou enginyers o graduats. Sigueu tots benvinguts en aquesta cerimònia de graduació del curs 2017-2018, amb la qual concluïm formalment aquest any i que representa el fruit de molt de treball compartit. En nom de l'Escola Politècnica Superior i tots els que la integrem, vos volem donar la nostra sincera enhorabona. Aquesta felicitació s'estén també en els familiars i en els amics que us han ajudat i donat ànims quan ho heu necessitat, que segur que han estat un parell de vegades, i que han volgut acompanyar-vos avui en un dia tan senyalat. Dirigeixo igualment aquesta felicitació al personal docent i investigador de l'escola, perquè avui és el dia que recolleixen el fruit, no?, del seu treball. Ells són també mereixedors de felicitació i reconeixement. I no ens podem oblidar del personal d'administració i serveis, que sin dubte heu anat durant aquests anys amb problemes, per demanar ajuda, per demanar consell. Aquest és l'acte amb el qual la Universitat i l'Escola Politècnica Superior manifestant públicament i amb molt d'orgull el nostre reconeixement institucional, el vostre esforç, a la vostra feina, en tots aquests anys que hem compartit. El fruit més visible d'aquest esforç és el vostre títol de graduat o d'enginyer. Però aquest títol acadèmic que des d'avui ostentau i que acredita uns coneixements molt especialitzats és només la manifestació més externa, la més reconeixible. Però darrere aquest títol hi ha més, hi ha molt més. I això és igual d'important. Hi ha una gran capacitat d'esforç, una manera eficient i creativa d'enfrontar-se als problemes, s'abrancarar desafiaments tècnics o conceptuals i aquests trets, que possiblement siguin senyals d'identitat més distintius que heu adquirit en aquests anys, vos ajudaran moltíssim en el vostre desenvolupament professional. A partir d'avui podreu i heu de demostrar a la societat
que sou mereixedors del títol que heu aconseguit i que acompanyarà fins a partir d'ara els vostres noms. Aquest país, i més concretament les Illes Balears, us necessiten. Us necessiten per fer els edificis més sostenibles i més eficients, per tenir un camp més viu i més competitiu, per millorar i optimitzar el sistema energètic, o optimitzar el turisme, el sistema sanitari, per reestructurar el sector energètic o millorar les comunicacions, per adaptar-se a nous sistemes de mobilitat i tantes altres àrees que es poden beneficiar de la vostra, dels vostres coneixements i de la vostra iniciativa. I nosaltres no tenim cap dubte que esteu capacitats per retornar amb escreix l'inversió que ha fet la societat amb la vostra formació. Ho sabem perquè coneixem la vostra capacitat d'aprenentatge, d'esforç i de treball, que us ha permès concloure amb èxit el vostre pla d'estudis. I ho sabem perquè també la UIB és testimoni durant dècades de promocions i promocions de graduats que s'han integrat amb èxit en els seus llocs de feina, tant aquí a les Illes Balears com arreu del món. I evidentment, aquest dia, avui, aquesta fita, no és el final del viatge. Ara començam un camí encara més llarg. Descobrireu que aprendre no acaba mai. I un camp com el que heu triat, com el vostre, allà on els coneixements avancen tan ràpidament, cada vegada descobrireu coses noves que vos despertaran la vostra curiositat, les ganes d'aprendre. I precisament aquesta és la definició d'un bon professional, una persona que té una ment curiosa i disposada a aprendre les coses que l'envolten. Convertiu-vos en bons enginyers, arquitectes tècnics, matemàtics i apreneu més enllà dels vostres títols. Assegureu-vos de fer la vostra feina amb ètica professional, respectant i cuidant el vostre entorn i amb un esperit de servei a les persones. Amb això i amb la vostra honestetat, la coherència i la generositat a l'hora de compartir les vostres idees i projectes, contribuireu a aconseguir un món millor, unes Illes Balears millors. El nostre objectiu com a professors ha estat donar-vos l'impuls inicial perquè pugueu fer totes aquestes coses i que a més sigueu capaços de fer-ho. Us auguro i us desitjo a cadascun de vosaltres tot l'èxit en aquest nou repte que avui comença. Moltes gràcies. Ara ens dirigirà la paraula al rector. No? Sorry. Perdoneu, m'he passat el més important. Ara començarem a lliurar l'obra gràfica que simbolitza el pas a la Universitat dels Graduats que pugin a l'estrada quan els cridin. Grau de Matemàtiques, Raquel Fernández. Ramon Oliver. Marta Oteiza. Núria Prats.
Grau d'Edificació, Juan Ignacio Castro. Sílvia García. Lautaro Utiel Giacone. Bárbara Gómez. Bior Ketlitz. Laura Madrid. Alejandro Priego. Francisco Javier Romero. Jesús Andrés Saona. Eloísa Schuller. Antonio Segura. Francisca Suau. Aina Maria Taverner. Rafael Torres. Nadal Vallespí. Nerea Vinagre. Grau d'Enginyeria Agroalimentària i del Medi Rural, Javier Coy. Joana Maria Fontclara. Pedro Antonio Gost. Miquel Àngel Mas. Álvaro Pax. Miquel Àngel Prats. Maria Rosa Ramis. Jaime Serra. Joan Miquel Trullols. Grau d'Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica. Inés Arcas. Marta Barquiel. Andreu Joan Bauzà. Joan Manel Bauzà. Joan Vicenç Bruno. Juan Isaac Cifre. Alejandro Elbazi.
Marc Garí. María González. Antonio González. Arnold MacGyver Mamani. Lidia Molina. Caterina Leonor Montaner. Diego Navarro. José Piñero. Tomás Michal Polášek. Marta Pons. Pasqual Joan Ribot. Borja Roca. Josep Esteban Romo. Francisca Salas. Bartolomé Salom. Mateo Sarrià. Pere Guillem Sastre. Grau d'Enginyeria Informàtica. Jaume Albertí. Fernando Albillos. Yolanda Alemany. Xavier Asencio. Francisco José Balaguer. Lluís Baquera. Marc Bausà. Juan Javier Benito. Rafael Bernardino. Rafael Bosch. Celia Caro. Jaime Cloquei. Ignasi Coy. Joan Josep Crespí. Joan Miquel Fortesa. Simeón Jordanov Grancharov.
Ilia Cabucho. Miquel Miró. Josep Moltó. Alejandro Muñoz. Joan Palleres. Frederic Pugó. Miquel Àngel Ramis. Miquel Àngel Román. Visitación Ruiz. Antoni Rullán. Cristòfol Xavier Sastre. Fernando Torrado. Grau d'Enginyeria Telemàtica. Marta Amé. Irene Grau. Pedro David Guadalajara. Juan Carlos Hornos. Marina Marzo. Alejandro Oliva. Gary Orellana. Bernat Pastor. Llorenç Romà. Lorenzo Sampol. Matías Sebastián Suárez. A continuació, l'entrega de premis extraordinaris de finals d'estudis oficials. Grau de Matemàtiques. Corresponent a l'any 2017, Jordi Penalba. Grau d'Enginyeria Electrònica Industrial i Automàtica, igualment de l'any 2016-2017, Joaquín Jiménez. Grau d'Enginyeria Telemàtica, any 2016-17, Juan Carlos Gómez.
I ara sí, ara ens dirigirà unes paraules el rector. Molt bona tarda i un cop més benvingudes i benvinguts en aquesta acte de graduació de l'Escola Politècnica Superior. Una benvinguda a la seva directora, al seu secretari, presidenta del Consell Social, vicerector, claustre, familiars i amics. Tots estem aquí de festa i en particular la universitat en segon lloc perquè la primera festa la fan els graduats i graduades d'aquest curs. Jo crec que avui, i ho ha dit també la Caterina Leonor, aconseguiu una fita o una etapa d'aquesta carrera que teniu al llarg de la vida professional. Una etapa important, us han posat el maillot color marrón, i aquest l'haureu de guardar durant tota la carrera. Haureu d'intentar sempre mantenir la vostra estima cap a la carrera que heu estudiat per intentar cada dia de superar-vos. I deim que és una festa, i és una festa que l'entenem com dels coneixements, de les competències, de les habilitats, també dels valors, la directora us deia, de l'ètica i del respecte al medi ambient, doncs tot característiques que els professors i professores durant aquests 4 anys, a part dels coneixements, també han intentat conrear amb les vostres ments i ser respectuosos amb tot el vostre entorn i també amb els vostres companys que tindreu de feina. I aquest acte d'avui simbolitza, vol simbolitzar aquesta etapa, aquest pas de deixar les aules, deixar la condició d'estudiant per ser doncs, una persona ja amb un caràcter més professional, siguin matemàtics, siguin enginyers tècnics. Però d'alguna manera el que vol simbolitzar és això, aquest pas. No és un adéu, el que voldria més que sempre la universitat romangués amb el vostre esperit i que acudigueu a l'escola, als professors, a la universitat, cada vegada que tingueu alguna necessitat de revalidar o de contrastar coneixements. Però avui, si els protagonistes sou vosaltres, graduades i graduats, els que realment han fet un esforç important perquè sigueu aquí, ho ha dit també la Caterina, la directora, és perquè heu tingut persones que us han donat alè, us han donat estaló al llarg d'aquests 4 anys, començant pels vostres pares, els vostres padrins, els companys, les companyes, que realment us han anat seguint i en els moments d'una miqueta més de feblesa, segurament amb un cop a l'espada us han dit «venga, que això ho pots aconseguir». I tenien raó, perquè ho heu aconseguit. I com fem en totes les graduacions, sempre hi ha símbols, sempre hi ha gestos, ara vos demano, graduades i graduats, que us aixequeu, mireu els vostres familiars i els hi feu un fort aplaudiment en reconeixement del seu esforç que us han acompanyat durant aquests 4 anys. Bueno, pares i padrins i familiars, crec que podeu estar contents perquè la llargada i la intensitat d'aquest aplaudiment doncs jo crec que està directament proporcional també al vostre ajut i al seu reconeixement cap a vosaltres. Però ja ho veig, estem tots contents, bàsicament, pel vostre esforç, també perquè heu perseverat en els moments, com ho deia abans, de més flaquesa, i aquest contentament se complementa amb aquest reconeixement que també deia la directora, el conjunt de professores i professors que us han acompanyat durant aquests 4 anys i el conjunt també del personal d'administració i serveis, ben siguin els vidells, ben siguin els personal de laboratoris, qualsevol persona que ha ajudat en el vostre trànsit cap a la universitat. I tots pensant que avui és un dia important, important per vosaltres, però també important per tots nosaltres. Heu transitat per un camí a trossos durs, la vostra representant us ho ha dit,
molt d'exàmens, molt de treballs, nits sense dormir per culpa d'aquests treballs, alguna nit sense dormir perquè heu anat de farra, això no ho comptau massa, però d'alguna manera la vida universitària és això, un conjunt d'esforços i també una oportunitat per fer noves coneixences. Segurament en aquest període haureu fet amics que ja us acompanyaran al llarg de la vostra vida. Segurament algunes amistats que teníeu, a lo millor ara ja no són tan fortes, però el que sí és important és que de les aules sempre surt aquesta voluntat de continuar aquesta amistat, encara que hi hagi distància pel mig, això us ho puc dir per experiència, però el dia que us retrobareu no només contareu temes passats, sinó una miqueta l'actualitat de la vostra feina que feu en cada lloc. I és important avui mantenir aquesta amistat, i avui teniu la facilitat de les xarxes socials que us farà que estigueu sempre lligats a aquells que vulgueu. Però mireu, avui m'agradaria donar-vos un consell, un consell que he fet a cada graduació, per tant m'estic repetint, aquelles persones que han vingut altres vegades ja la saben de memòria, però que em sembla que és important perquè diu molt, i és una reflexió que fa Plató. Plató, aquest filòsof que va viure quasi 500 anys abans de Crist, i que, doncs això, fa tant de temps, ja reflexionava sobre el tema de com havia de ser el comportament humà. I el més important, a part de ser graduats, graduades, enginyers, enginyeres, el que és molt important és el comportament humà al llarg de la vida. I això és el que espera la societat, que tinguem un bon comportament. Doncs Plató el que deia és que el comportament humà és fruit de tres fonts: el desig, l'emoció i en tercer lloc el coneixement. Plató ja posava en tercer lloc el coneixement. Primer, aquests dos paràmetres més personals, més íntims, més de l'ànima que no del cervell. El desig, cada vegada de ser millors, l'emoció per aquelles coses que aneu aprenent, per aquelles coses que trobeu, que són noves, i haureu de veure del coneixement també al llarg de tota la vida. Perquè en aquest moment estem en un món molt canviant, en un món on el que és molt important ser adaptar-se al canvi, i també, com diu un refrà molt important, que va una miqueta lligat a la teoria de l'evolució. Diu, no és l'espècie més forta la que sobreviu, ni la més intel·ligent, és aquella que és capaç d'adaptar-se al canvi. I vosaltres ho heu demostrat. Heu anat durant 4 anys, inclús n'han canviat de matèries, matèries que us donaven a primer, segon, a quart, ja s'han quasi superat, i al llarg de la vostra vida, que es dedicareu a l'enginyeria, està clar que el món del canvi serà un món que estareu sempre subjectes. Es diu que estem a l'economia, a la societat del coneixement, i és cert, però també estem a la societat de les tres T's, que val tant per enginyeria com per humanitats, com per juristes, val per tothom. Perquè les tres T's el que està dient és que el talent que el teniu, més la tecnologia que heu après i la que aprendreu, això és igual, és una forma molt fàcil, talent més tecnologia és igual a la transformació, és igual a l'adaptació al canvi. Per tant, jo el que us demanaria és que faixeu èmfasi en aquestes dues variables, talent i també tecnologia, per intentar fer aquesta transformació, que nosaltres en diem la transformació digital, però jo diria la transformació integral de la societat on haureu de viure. Mireu, ja estic acabant. Avui no us hem entregat el diploma de graduats o graduades. Avui el que us hem entregat, com fa 5 anys, és una obra gràfica d'una companya vostra, d'Anna Pérez Manrique, que fa estudiar el màster i ara acaba de fer el doctorat, i el que ella ha fet és representar una nacra. Aquest és un concurs que feim entre tots els estudiants i finalment entre la Fundació Pilar i Joan Miró i el nostre departament decideixen quina és l'obra guanyadora. Doncs on guanya és la nacra. I el que avui és molt important, la nacra. La nacra és aquest mol·lusc mediterrani que viu a les praderes de la Posidònia i que és el que ajuda, aquest mol·lusc, la nacra, el que ajuda a mantenir aquest color blau verdós, aquest color característic de la Mediterrània. Si desapareix la nacra, si desapareix la Posidònia, segurament desapareixerà també aquest valor característic de la nostra estimada mar mediterrània. Per tant, jo crec que és un bon símbol, perquè la nostra universitat també és mediterrània. La universitat que enguany hem celebrat 40 anys des de la seva recuperació, perquè la nostra universitat té 500 anys.
Fa 500 anys ja hi havia Universitat de Mallorca. Fa 500 anys el que fèiem en aquest moment és veure de les arrels lorianes de Ramon Llull, aquest mallorquí universal. Per tant, el que voldríem és que, com la Nacra, que necessita ara de l'ajut per intentar sobreviure una miqueta en aquesta plaga que té, doncs també que entre tots ajudem a reviure les nostres illes, també comptant amb la nostra universitat, i fer que una universitat que vol ser arrelada al territori, per tant a la Mediterrània, també alhora vol ser universal. I segurament entre tots vosaltres ens ajudareu en aquests dos paràmetres, a mantenir-nos arrelades al territori, però també amb aquest caràcter universal, amb aquest caràcter d'universalitat. I us deia a Caterina que us desitjava molta sort perquè deixeu petjada aquí on esteu. Jo m'assum en aquest desig, que tingueu molta sort en el vostre exercici professional. Us desig molt d'èxits amb els camins que emprengueu, amb aquells somnis que el vireu anar seguint, perquè també, com dic sempre, la suma de cada un dels èxits individuals de cada un de vosaltres acaba sent l'èxit també de la nostra universitat. Per tant, us demano que ens ajudeu a que continuï sent una universitat exitosa. I no ho dubteu, aquesta universitat ha estat ca vostra durant 4 anys, volem que sigui, que continuï sent ca vostra, podeu tornar quan vulgueu, sempre trobareu la clau per obrir les portes que necessiteu. Moltes gràcies i molt d'èxits. Com a cloenda de l'acte, disposem-nos a escoltar l'himne universitari, el Gaudeamus Igitur. Posem-nos drets. Com més, moltes gràcies per la seva assistència. L'acte s'ha acabat, es clou la sessió i que continuï la festa de graduació. Moltes gràcies i èxits per tots.